Dissenyador és una part. Cada any se celebra el concurs dels vestits de paper que es presenta així. Una pasta, no? És una pasta que quan s'asseca queda dura. I poden semblar perles, però si us hi fixeu una per una són totes diferents, perquè clar, això vol dir una persona que les ha anat fent boletes una per una. Quan les mirem de lluny semblen totes molt iguals i molt com perles, però realment estan fetes una per una, molta feina. Després, fixeu-vos totes les puntes aquestes, està fet amb allò que us he explicat del fil de paper. O sigui, imagineu quantes hores de feina hi ha en cada vestit d'aquests, per fer el fil, per teixir-lo. A vegades, si mireu una miqueta, ara mirarem això que tinc a darrere, que ja us he buscat molt atenció. Però si mireu això d'aquí, veureu que primer tenim un vestit que està fet com amb aquest paper blanc. Estic hiperalitzada? Mireu, per què no us aneu assentant ja poquet a poquet? Un dissenyador famós de roba se'ls convida a presentar un dels seus dissenys bastant conegut i va presentar un vestit seu i el mateix en paper. Qui sabria dir quin és el de roba i quin és el de... No es veu. No, de vàter tampoc. Ignasi! I mireu, tot està fet de paper. Podeu fer la mostra que vulgueu. Podeu fer o bé un collar, o bé una peça així que pengi alguna cosa al mig, com un amulet, i a base d'estijores, retoladors, llapisos de colors, tot el que vulgueu, podeu fer el model que us agradi més. Sí.